Parlem ara de mestres. De mestres de la República és el títol complet és Mestres de la República a l'Horta Sud, un assaig de Wilson Ferrús que ens porta avui així a la Fira del Llibre de València. Wilson, benvingut, gràcies per estar ací. Hola, moltes gràcies a vosaltres. Què trobem en Mestres de la República a l'Horta Sud? Pues en Mestres de la República a l'Horta Sud trobem moltes coses. Podem trobar moltíssimes coses. En primer lloc, sí que m'agradaria dir que és un llibre molt acurat, és a dir, en ell podem trobar un estudi molt profund d'una gran diversitat d'arxius que es troben disseminats al llarg de l'estat espanyol i que per primera volta estan tots junts en un llibre. Però al mateix temps és una obra divulgativa. Després fes una obra objectiva del punt de vista històric, objectiu científic, però que a més arriba d'alguna forma al cor. Això ho diu en el pròleg i sempre m'arriba a l'ànima, sempre ho gaste, ho diu Carmen Agulló, la professora Carmen Agulló, que és un llibre acurat però divulgatiu i és un llibre escrit amb el cap però també amb el cor. Aleshores trobem per una banda un estudi molt exhaustiu de lo que va ser la repressió institucional franquista contra el magisteri primari. N'hi ha molts llibres que s'han escrit sobre repressió franquista, no solament sobre el magisteri primari, sobre els funcionaris en general i a més a més sobre tota la ciutadania que la injusta justícia franquista pensa i pressuposa que havien comès alguna veleïtat ideològica. Que s'havien de depurar. Sí, que s'havien de depurar. Però en un llibre no se troba específicament aquesta anàlisi de totes les lleis diverses, amb aquestes complementàries que posa la maquinària franquista en marxa i que es dona un resultat estupendo per a poder aquest règim perpetuar-se en el poder 40 anys. Aquesta és la primera part de l'obra, que és una obra, diguem, exhaustiva, i després té una altra part que a mi personalment és la que més he gaudit i la que millor m'ho he passat, que és aquest reconeixement a la política educativa republicana i a aquells mestres, que van ser una minoria, que van ser l'ànima de l'escola i de Junts la República, com diu Manuel Rivas, que feren possible que aquest somni poguera fer realitat en aquests dos primers anys i després ja en la República. Jo suposo que els valencians de l'actualitat li devem coses, no? Li devem almenys el reconeixement a aquells mestres, no? Què creus que devem els valencians de l'actualitat a aquells mestres? Sí, home, es deguem molt, perquè tot allò que surt després ja en la primera etapa de la democràcia, del moviment de reforma pedagògica, viuen, d'alguna forma, veuen en aquests mestres que van ser realment reformadors de l'ensenyament, que participaven en missions pedagògiques, que participaven en les comunitats escolars, que utilitzaven les tècniques Freinet, que utilitzaven l'educació integral, utilitzaven tota una sèrie de mètodes, de tècniques, que avui en dia pareixen tan normals i tan assumibles, o un fet com les colònies escolars, que avui en dia està com les eixides dels xiquets i el contacte amb la naturalesa. Clar, aquells van ser avançats. I aleshores són mestres que han passat a la història d'una forma totalment anònima, com a números, com a xifres, i este llibre el que fa és posar-los nom per nom, situar-los en un context i a més saber que aquestes persones tingueren un abans la guerra, tingueren un visquem durant la guerra i patiren una època posterior a la guerra. I per tant el que donem és cara, nom, cognom i reivindiquem sobretot la seva activitat, la seva actuació, les seues conquestes educatives. Per què eren tan perillosos aquests mestres per al nou règim que va ser el 39? Sí, o sigui, eren perillosos, tan perillosos que la depuració no és a partir del que feren a partir del juliol del 36, sinó a partir del que feren en octubre del 34. La premsa, diguem franquista, per entendre-nos, però clar, en aquella època no era franquista, era un conglomerat, ja ho sabem, que hi havia des demòcrata cristians, monàrquics, feixistes, era tot un conglomerat que era moviment. O sigui, quan comença la repressió, realment el règim franquista encara no és ni règim franquista ni és franquista en si. Aleshores, clar, eren molt perillosos perquè, per una banda, eren l'objectiu dels poders estos caciquils i de l'església i tal, perquè es feien aparèixer com a responsables de la guerra civil espanyola. És a dir, el que es venia... Els propis mestres eren els responsables de la guerra. Exacte, es venien com a responsables per haver col·locat en les ments dels xiquets les idees afrancesades, diuen ells, les idees estrangeritzants, les idees laïcistes de la institució de l'ensenyança, per exemple. És a dir, era tan perillosa la institució de l'ensenyança i era tan perillosa el laïcisme i era tan perillosa la coeducació, que els xiquets se trencaren les parets i que els xiquets lleguen, que això era tal. Això per una banda, però per altra banda és perquè la transmissió, i això ja és, això ho sabem tots, la transmissió ideològica se fa a través, en aquesta època, a través del púlpit, i el tenien, el púlpit, i a través de l'educació, de l'ensenyança. Per això
dividirse. Y después claro, lo primero que fan es dividir entre los afectos y los no afectos, y entre los no afectos, entre los recuperables y los no recuperables, porque ya quieren molts que van a ser considerados no recuperables, y sobre todo un buen grupo de dones que a més representaven un model sí, de la dona republicana. Clar, de mestres que mai més pogueren tornar a exercir sí. de mestres. Sí, sí, sí. I que hagueren d'exercir sí. altres oficis que no eren l'ensenyament. Sí, n'hi ha mestres que se dedicaren a ser fusters, se dedicaren pues, a treballar amb son pare en Catarroja, la Varila, el famós bar de la Varila, pues, hi treballava un mestre que va ser cursetista, i se dedicava a treballar de mestre en el bar de son pare. N'hi hagué pues, altres que se dedicaven a tal. I després n'hi hagué uns quants que intentaren ser mestres en la clandestinitat. Però és que eren lleis, posteriorment també, ja en el mateix 39, en el qual se perseguia els mestres que en clandestinitat no van a escola. I s'enviaven als ajuntaments comunicats per a que perseguiren i vigilaren aquests mestres que no anaven a escola en clandestinitat, per a poder anar a escola. No tenia que ser la clandestinitat i a més havien de presentar una sèrie de documentació que demostrava que eren afectors al nou règim i alguns això no ho feien, s'autodepuraren i ja no es van reconèixer ni el dret de ser mestre ni el fet de ser mestre, que ho havien aconseguit l'any 36, fins l'any 77. Hi hagueren mestres que tornaven a ser mestres a partir del 77, alguns ja quan havien mort. Quasi 40 anys, almenys, sí, sí, alguns havien mort ja. Almenys hi va haver un reconeixement. Sí. Wilson, tu eres docent. Imagine que és una raó poderosa per haver fet aquest estudi, però quines altres raons t'impulsaren a escriure aquest sí. assaig? Bé, per raons, és la primera és la que tu has introduït, és a dir, se degué molt en l'actualitat, tant el sistema educatiu, la LOCSE, per exemple, que és la reforma educativa que més s'assembla a lo que la República d'alguna forma intenta portar avant la política educativa, no arribar a l'esperit que se perseguia en ixa, és a dir, se ho reinventaren tot de nou. En ixa pacte de silenci que fou la democràcia i que d'alguna forma presentar el règim democràtic com un pas tranquil i normal del règim franquista al democràtic, se presenta d'aquesta forma, passar aquesta gent, la seva política educativa, passar a la memòria, a la desmemòria i al pacte de silenci. De tal forma que tots aquests logros que teníem gràcies a la República i que podíem haver aplicat posteriorment i que avui dia s'apliquen de manera normal, se varen autonegar. Nosaltres mateixos negarem reconeixement a aquests mestres i a la seva tasca. Però una de les coses que a mi més m'he mogut i ara i avant és per una banda això, per la reivindicació d'aquesta política educativa que avui d'una manera natural estem més o menys aplicant, no al 100%, però estem aplicant, i per altra banda perquè aquests mestres feien un treball, feien una tasca i feien una labor primer en la República en la Pau i alguns d'ells després en la República en la Guerra, que cal reconèixer lo seu i cada volta n'hi descobrim més. O sigui, cada volta hi ha més mestres, homes i dones, que estaven totalment en ostracisme i que cada volta anem descobrint. Amb aquest reconeixement, amb aquestes reivindicacions que dèiem, Wilson Ferrús, autor de Mestres de la República a l'Horta Sud, Il·lusions trencades, vides partides. Gràcies per haver estat així i per haver fet aquest llibre. Pues moltes gràcies a vosaltres.